Òptica Sales, amb més de 150 anys de trajectòria, ha iniciat una acció per la qual els infants d'entre 0 i 12 anys que necessitin utilitzar ulleres podran adquirir-les de forma gratuïta a les seves botigues. Expliquen que es tracta d'un projecte de compromís amb el territori i amb la clientela que els ha demostrat fidelitat al llarg dels anys, tot plegat posant la mirada en el futur d'aquests nens i nenes. Pensant en aquest futur, no?, en els infants, en aquest cas de Reus, però en tots els infants de cara al futur, perquè per nosaltres és molt important que tothom tingui consciència que els nens entre els 0 i 16 anys en algun moment de la seva etapa de creixement necessitaran portar ulleres, el 50% ho necessita, i hem de pensar que tot el que aprenen els nens és a través de la visió. Llavors, és una part molt important en l'aprenentatge dels infants. El nombre d'infants que necessiten ulleres s'ha incrementat alhora que ha augmentat l'ús de tauletes i dispositius mòbils entre els més petits. És per això que des d'Òptica Sales han cregut que era un públic interessant per a desenvolupar aquesta acció. Fins ara, la rebuda ha estat molt positiva. L'acollida ha sigut molt bona. La veritat és que ha sigut com un boca a orella que de seguida s'ha fet córrer, sobretot a totes les escoles i als grups de WhatsApp dels pares, i la veritat és que molt bé, estem molt contents. La promoció no té data límit i està oberta a tots aquells infants que visquin en alguna població de les comarques que compten amb botigues d'Òptica Sales.